Nalina té 32 anys i fa 6 mesos que ha estat mare. Ella i la seva parella varen recórrer una fecundació in vitro per ser pares, un procés que va funcionar a la primera. La ginecóloga se sorprendió todo que fuera la primera. Esperaba que fuera un poquito... Yo creo que no te quieren dar esperanzas así a la primera, pero sí, todo bien. Con 30 años empezamos a mirar qué pasaba y esto, y con 31 empecé. 30, 31 recién cumplidos, empecé todo. A les Balears es fan anualment unes 1.500 fecundacions in vitro. Actualment s'aconsegueixen un 50% d'embarassos en cada transferència, un percentatge que s'incrementa gràcies a la congelació d'embrions. Han passat de tasses d'embaràs, que eren un revoltant des de 8%, a tasses d'embaràs en aquest moment que s'acosten al 50% cada vegada que se posen un embrió o dos embrions. Si sumam la transferència que fem en fresc, que deim altres, a les transferències que feien després amb aquests embrions que han quedat congelats del mateix cicle, arriben a venir tasses d'embaràs del 70-75%. Després de 3 dècades ha augmentat l'eficàcia de les tècniques, però també la seguretat, i s'han aconseguit reduir el nombre d'embarassos múltiples. Amb els avenços que hi ha hagut de la vitrificació, de la congelació, això ens ha permès reduir la tassa de bessons i sobretot de triples. Triples pràcticament avui en dia, si no han desaparegut, quasi han desaparegut. L'edat de les pacients ha anat incrementant i actualment se situen als 38 anys als centres privats. En el cas de dones sense parella masculina, un 10% del total, la mitjana d'edat és inferior, d'uns 35 anys. Cada vegada tenim dones de més edat que volen accedir a aquestes tècniques. Vos mantén la tassa un poc més baixa de l'edat, aquelles dones que totes soles o sense parella han decidit intentar tenir fills. Normalment aquest tipus de dones sí que sol venir abans dels 38 anys. A l'àmbit privat, els centres han experimentat en els darrers anys un increment de pacients estrangers que trien les illes per fer un tractament de reproducció assistida.